Aquesta equació diferencial veiem que no és una equació diferencial de variables separables, doncs no compleix ni la primera condició. Si igualéssim la derivada a 0 i les dues variables a 0, tindríem, i llavors passéssim el terme independent, el més 1, a l'altre costat, canviat de signe, doncs tindríem que 0 seria igual a menys 1, cosa que és impossible. Per tant, com que no compleix aquesta primera condició, ja podem assegurar que no és una equació diferencial de variables separables. Tampoc és una equació diferencial homogènia, perquè té aquest més 1, que és un terme independent. Per tant, a l'haver-hi un terme independent, no podrà ser mai una equació diferencial homogènia. Sí que veiem, però, que és una equació diferencial lineal, perquè totes les variables que veiem estan elevades a la unitat. Per tant, és una equació diferencial lineal. Però també veiem que té una característica especial, i és que la seva part lineal està formada per un polinomi. Per tant, podem dir que ens trobem davant d'una equació diferencial lineal d'un polinomi. I aquest tipus d'equacions diferencials, com sabem, tenen una forma específica de solucionar-se, i és fent un canvi de variables. Hem de buscar una nova variable, que en el nostre cas la podem anomenar com variable b, que sigui igual a tot el polinomi. Doncs b serà igual a x més i més 1. Ara, com aquí tenim una igualtat, i com que sabem que a una igualtat, si fem la mateixa operació als membres de cada costat de la igualtat, es manté una igualtat, doncs fem-ho. I quina operació farem? Doncs substituirem cada un d'aquests elements pel seu diferencial. Doncs fem-ho. Tindrem que el diferencial de b d'aquesta equació serà igual al diferencial de x més el diferencial de i més, però com que el diferencial de 1 és 0, doncs ja ni el posem. I seguint amb la mateixa teoria de que podem fer qualsevol operació a cada costat de la igualtat i es mantindrà una igualtat, doncs cada un d'aquests elements el dividirem pel diferencial de x. I sabrem que es mantindrà una igualtat. Doncs tindrem que el diferencial de b dividit pel diferencial de x serà igual a el diferencial de x dividit pel diferencial de x més el diferencial de i dividit pel diferencial de x.
I ara fixem-nos en aquesta igualtat. Aquí tenim diferencial de x dividit per si mateix. Una cosa dividida per si mateix és igual a la unitat. Doncs substituïm-ho i tindrem que el diferencial de b dividit pel diferencial de x serà igual a la unitat, a 1 més el diferencial de y dividit pel diferencial de x. Ara, lògicament, a nosaltres, si hem fet totes aquestes operacions, les hem fet per què? Doncs perquè ens interessa substituir aquest valor aquí a l'altre costat aplicant la nova variable. Per tant, el que hem de fer és aïllar aquest diferencial de y dividit per diferencial de x. Doncs fem-ho. Farem que això, el diferencial de y dividit pel diferencial de x serà igual a què? Doncs serà igual al mateix que a l'altre cantó, el diferencial de b dividit pel diferencial de x i aquest 1 el passem a l'altre costat restant, menys 1. I aquests són els valors que haurem d'aplicar aquí en l'altre costat per substituir. Fem un requadre d'aquests valors i substituïm en l'altre costat. Venim aquí a l'altre costat i substituïm. Què substituirem? Substituirem aquesta equació inicial que ens han donat aplicant que els nous valors que hem trobat a partir de la nova variable. Primer pas, substituirem la derivada de y pels nous valors de la derivada de y, que són aquests. Doncs fem-ho. b dividit per dx menys 1 serà igual a què? A tot això, al polinomi, però el polinomi amb els nous valors, què és? B baixa, doncs, igual a B baixa. Ara, com que hem d'aïllar això, el diferencial de b dividit pel diferencial de x, què farem? Passarem aquest menys 1 que està en aquest costat restant, el passarem a l'altre costat sumant. Tindrem que db dividit per dx serà igual a què? A la nova variable més 1. I ara aquella primitiva equació diferencial lineal ja la tenim a punt
per convertir-la en una equació diferencial de variables separables. Que hem de fer-ho? Com ho farem? Doncs mira, això que està a la dreta de la igualtat multiplicant el podem posar a l'esquerra dividint. I aquest diferencial de x que està dividint el podem passar multiplicant a l'altre costat. I ja haurem fet el canvi de variables. Doncs fem-ho. I tindrem que diferencial de b dividit per tot el que està a l'altre costat, per b més 1, què serà igual? Doncs serà igual a això que està dividint, aquí passarà multiplicant, igual a diferencial de x. I fixem-nos, ja hem fet la separació de variables. Ara, com molt bé sabem, un cop s'ha fet la separació de variables, què s'ha de fer? Doncs integrar les dues parts de la igualtat. Doncs fem aquestes dues integrals. I aquí tindrem que la integral de, aquí podem posar un 1 i el diferencial de b, multiplicat pel diferencial de b, dividit per b més 1. I això serà igual a què? A la integral del diferencial de x. I, com veiem, són dues integrals immediates. Aquí, la primera integral, que el numerador és la derivada del denominador. Doncs ja la podem transformar com el logaritme natural del denominador, natural de b més 1. I com que és una integral, sempre més la constant d'integració, que l'anomenarem constant 1. I això a què serà igual? I en aquest costat què tenim? La integral del diferencial de x. La integral del diferencial és igual a x, més que la seva constant d'integració, que l'anomenarem, si aquella l'hem anomenat constant 1, aquesta l'anomenarem constant 2. Ara, això ho podem simplificar una mica. Tenim una constant en aquest costat i una constant a l'altre costat. Aquesta constant la podem passar a l'altre costat canviada de signe i aquí ens quedarà una resta de constants. I com que sabem que una resta de constants és igual a una constant, doncs ho podem simplificar de la següent manera. Posar que el logaritme natural de b més 1 serà igual a què? Doncs a x més la diferència de constants. I la diferència de constant és una altra constant. Per tant, podem posar constant 3, per exemple. I ara, què hem de fer? Hem d'aïllar això. Hem d'aïllar això. Però com podem aïllar si hi ha un logaritme davant? Doncs molt senzill. Sabem que e
elevat al logaritme natural d'una cosa és igual a la cosa. Doncs si posem aquí e elevat a això i aquí e elevat a això, ens quedarà que això serà igual a e elevat a tot això. Doncs fem-ho. Busquem una mica més d'espai i fem aquest pas. E elevat al logaritme natural de la cosa és igual a la cosa. Doncs ja podem posar la cosa. B més 1 és igual a què? Doncs és igual a E elevat a què? A tot això. No, però... Sabem, pel nostre coneixement de les potències, que un nombre elevat a una suma és igual al mateix nombre elevat a un dels elements de la suma multiplicat per aquest mateix nombre elevat a l'altre element de la suma. Per tant, això ho podem simplificar de la següent manera. Tindrem en aquest cantó esquerre, deixarem exactament igual, b baixa més 1 és igual a què? Doncs e elevat a x multiplicat per què? Per e elevat a una constant. I sabem que e és un nombre, doncs un nombre elevat a una constant és igual que una altra constant. Doncs això ho podem substituir per una constant, posar la constant 4. Però, per comptes de posar constant 4, podem ja posar k, que és amb la lletra amb què genèricament s'acostumen a posar les constants. S'acostumen a posar o bé amb la lletra K o amb la lletra C. Nosaltres posarem la K. I com que a molts professors de matemàtiques els agrada posar sempre la constant a davant, doncs per comptes de posar-la aquí darrere, la posarem aquí davant. K multiplicat per E elevat a X. Ara, com que el que volem és aïllar la nova variable, què farem? Aquest 1 que el tenim aquí sumant, el podem passar a l'altre costat restant. Menys 1. I ara ja tenim aïllada la nova variable. Però, està clar, nosaltres, per presentar el resultat d'una equació diferencial, no hem de buscar el resultat de la nova variable que fa complir l'equació diferencial, sinó que hem de buscar és el d'una de les velles variables. Però com que sabem que aquesta nova variable l'hem tret a partir del polinomi, substituïm això pel polinomi inicial, que sabem que era x més i més 1. I això serà igual a tot l'altre. Doncs fem-ho.
és igual a K multiplicat per E elevat a X menys 1. I ara ja podem aïllar una de les variables. Doncs aïllem la I. Si aïllem la I, tindrem que I, podem fer-ho aquí al costat, que tenim espai de sobres. I a què serà igual? Doncs I serà igual a aquest 1 el podem passar a l'altre costat. Si aquí està sumant, el passem a l'altre costat restant. I tindrem, a aquest costat ja tindrem menys 2. I també aquesta X també la podem posar, aquí està sumant, la podem posar restant. Doncs serà exactament el que hi havia K per E elevat a X més aquesta X que passa restant menys X i aquest més 1 que es converteix en més 1 aquí, més 1, menys 2. I aquest sí que és el resultat de la nostra equació diferencial. Ara reduiré la pàgina perquè panoràmicament puguem veure un per un tots els passos que hem anat seguint per arribar a aquesta solució. Polsa pausa i analitza els passos.